Avui tornem a l'escola xarxa de Berga, Scrabble amb els alumnes de primer i segon de l'ESO. I per què juguem en parelles? Doncs perquè s'incorporen aspectes del treball en equip com la resolució de conflictes o el compromís enfront la tasca. L'utilització d'audiovisuals o d'elements a la xarxa per facilitar la consulta, part fonamental dels tallers. Leximods, l'app de l'Scrabble en català, és una eina molt útil per la consulta i recerca de paraules. Un món de mots a la teva mà. En l'Scrabble no és feina dels professors resoldre els problemes dels alumnes, sinó encaminar-los a que pensin a partir dels seus coneixements, però sí detectar i corregir els errors ortogràfics, les preguntes lingüístiques que es repeteixen, així com les paraules interessants a remarcar.